Carnet jove fa 30 anys. Som molts els que hem crescut amb ell i som molts els que ja no entenem la vida sense ell. Perquè mai saps quan et farà falta. I perquè ens encanta aquell moment en el que arribes a un lloc i preguntes: feu descompte amb el carnet jove? I et diuen que sí. Perquè ens fa sentir el que som, joves i especials. Ara, els anys passen per tots i també pel carnet jove. I per això ha arribat el moment d'actualitzar-se, de renovar-se. Per això et volem fer una pregunta. Tu, com vols que sigui el nou carnet jove? Doncs m'agradaria que tingués més descomptes pel teatre. Per exemple, un descompte en el bicing. Que hi hagi descomptes per les competicions d'esquí. M'agradaria que s'allargués una mica els anys, almenys fins als 35. Estaria bé que tingués potser més facilitats per accedir doncs, a estudis, a carreres universitàries, màsters. I tu què en penses? Quines idees tens? Volem saber-les. Forma part de l'acció participativa. Explica'ns com vols que sigui el nou carnet jove. Fer-lo millor és cosa teva. Trobaràs més informació a les xarxes socials i a carnetjove.cat.